Any 1809. 1809. Algú li sona d'alguna cosa? Algú sap a què pot fer referència aquesta xifra amb el que farem avui aquí? No? Bé, doncs dir-vos que l'any 1809 és l'any del qual data la primera etiqueta d'un vi català. I és un vi de Malvasia, de Sitges, de Can Fals. Fixeu-vos quin fet tan extraordinari i fins i tot tan revolucionari. En aquell moment on el comerç pràcticament es feia tot amb vi a doll i amb botes, amb aquesta iniciativa d'emmagatzemar vi d'alta qualitat amb recipients de vidre per traçar-ne l'origen i la qualitat amb una etiqueta, doncs respon a aquell valor i aquell reconeixement i prestigi que va arribar a tenir la Malvasia fa tots aquests anys, fent que s'avancés en un canvi d'era, en un canvi d'època cap als vins catalans d'alta qualitat. Avui és un dia molt especial per mi, un dia molt esperat, perquè puc compartir aquest moment amb dues persones sàvies a les que admiro personalment, com són l'Alba Gràcia, del Centre d'Interpretació de la Malvasia, i l'Enric Bartra, investigador de casa nostra, de l'Institut Català de la Vinya i el Vi. Però bé, us demanareu on som. Crec que és necessari una pinzellada de context. Penseu que Catalunya ara mateix viu una revolució enològica i vitícola de primer ordre. Estem fent els millors vins de la nostra història. Una història que remunta a més de 2.700 anys, en la qual el vi ha anat travessant la nostra cultura, la nostra economia, el nostre paisatge i també la nostra societat. Per això, avui, en aquest context, és molt important que puguem parlar de la Malvasia com aquesta varietat que ens permet diferenciar-nos a ulls del món, un món que competeix, on hi ha tants i tants països productors amb propostes singulars i que on fer-se un lloc és tan i tan difícil. Doncs bé, la Malvasia ens permet això, diferenciar-nos i a més ens permet donar resposta a un repte que avui també és centre d'aquest gastronòmic fòrum, com és l'adaptació a canvi climàtic. Per això avui també som aquí. Mireu, la Malvasia és aquesta varietat que per nosaltres és trendy, és bonica, és interessant, molt interessant enològicament pel perfil que ens dona, per l'alta acidesa, perquè és floral i perquè també està provocant una revolució del terroir. I també ens permet teixir xarxa amb altres països productors i aquesta varietat, que és una varietat viatgera, ens permet connectar des dels seus orígens amb totes aquestes altres regions productores amb les que hem pogut establir un projecte d'alta envergadura, com és el Malvasia Myth, que després l'Alba també en parlarà. Mireu, des de l'INCAVI i des del govern del país tenim un compromís altíssim amb la capitalització de les nostres varietats patrimonials i amb la recuperació de les ancestrals. Per nosaltres és un deure. I per això hem posat tot el nostre esforç des de l'Institut Català de la Vinya i el Vi en aquesta recuperació i en aquesta revalorització per promoure-la arreu. Hem estat recentment a Canàries intentant sumar el govern de les Illes Canàries perquè ells també tenen aquesta varietat que compartim, però també l'hem explicat als grans fòrums internacionals com el Congrés Mundial de l'American Society of Enology
on ens van seleccionar precisament aquest projecte, perquè la malvasia des de Catalunya es pot explicar arreu del món. I ja per acabar, també seguim treballant molt intensament amb una línia de recuperació que és un petit miracle, és un cas d'èxit, perquè hem passat de 2 hectàrees de vinya plantada a actualment tenir-ne 135, on ja tenim més de 30 cellers vinificant-la i elaborant-la. I això ho hem d'acompanyar i ho hem d'explicar a tot arreu. Per acabar, un prec. Us demano que la busqueu, que aneu al Penedès, que aneu al Garraf, que aneu a Sitges, que aneu als pobles que la cultiven i la treballen i que sempre que pugueu aposteu per les nostres varietats, perquè a Catalunya tenim la increïble sort de ser un país extremadament ric, extremadament divers. Fem un passeig per la història perquè a partir del vi connectem amb absolutament tot. Molt bona tarda i espero que gaudiu d'aquest irrepetible tast. Que bonic. Doncs bé, bàsicament, quan ens van parlar de que havíem de fer algun treball, alguna presentació sobre varietats adaptades al canvi climàtic, vam pensar que amb la malvasia de Sitges teníem aquestes 2 vessants. És una varietat que s'ha recuperat i que té, jo dic així discretament, que té bons elements per ser adaptada al canvi climàtic. Aquí tenim 2 fotografies. La primera és bastant històrica, és de l'any 85 i era una de les últimes vinyes que hi havia de malvasia. A Sitges encara... Ara, millor així. Gràcies. Doncs dic, la primera foto que veieu aquí és una foto d'unes vinyes velles de la zona de Can Robert i que tenien encara el sistema tradicional d'emparrat amb canyes, no sé si us fixeu. En canvi, va ser d'aquestes 2 hectàrees inicials que hi havia fa uns quants anys i ara, a l'altre costat, he posat una foto d'una vinya jove que em sembla que dona una idea de la força amb la que s'està cultivant, plantant i elaborant aquesta varietat. Doncs bé, quan estudiem qualsevol varietat, el que mirem és què hi ha, què tenim del passat, quins ceps queden, quines plantes podem retrobar, també si estan exemptes de malalties i després el que es busca és això. Si a més una varietat que a més de tenir uns quants ceps vius com teníem en aquest cas, com també hi ha una història al darrere, doncs també es busca complementar aquests 2 aspectes. El següent pas que hem fet ha sigut estudiar no només el cep, sinó també el seu fruit, el raïm, i veure el vi, quines característiques analítiques tenim. I finalment el que ens hem plantejat és quins reptes té la malvasia per poder continuar i com hem d'emparar-los o ajudar. El meu torn. Gràcies, Enric. Crec que se'm sent bé a mi? Sí? Val. Doncs gràcies, Alba, per aquesta magnífica entrada. M'ha fet moltíssima il·lusió. I estar al costat de l'Enric, il·lusió elevada a l'infinit. Faré 5 cèntims per aproximar-vos al per què diem que és una malvasia la varietat recuperada. Per què diem recuperada? Perquè va tenir un moment de glòria i quasi desapareix. I ara us faré 5 cèntims. Al segle XIII ja tenim malvasia per les terres catalanes, sobretot al sud. Hi ha uns llibres del Port de Tortosa que expliquen, i de Tarragona, que expliquen com aquesta malvasia ja estava entrant. La malvasia genèrica, com aquella malvasia provinent de l'Àsia oriental, de Grècia, de Croàcia, però a Sitges ja comencem també a tenir al segle XIV un poble vitivinicultor. Sitges, sol, platja,
turisme, però això es fa 100 anys només. Abans nosaltres ens dedicàvem al vi, a la vinya i a l'exportació d'aquest vi. I la malvasia era la punta de llança. Per tant, ja des del segle XIV trobem documentada vinyes, de moment no malvasia, vinyes en zones molt estratègiques dels peus del massís del Garraf. Després, cap al 1400, ja trobem els primers inventaris que parlen del vi grec. Estudiosos, tant empeleògrafs com historiadors, posem el dubte de si realment aquest vi grec era malvasia, perquè ja també existia una varietat de raïm que es deia vi grec. Per tant, provenia de Grècia, li deien a l'estil de vi grec, però no podem confirmar que el vi grec, de fet, sigui malvasia, tot i que hi ha hagut durant molts anys estudiosos que ho assimilaven com a malvasia. Això ho hem de començar a desmentir i eren dues varietats paral·leles. La primera documentació que parla de malvasia a Sitges és del finals del segle XV. Això és un estudi que va fer el medievalista Jacint Sastre de Sitges, que va presentar a l'última setmana de la malvasia l'any passat, i ja trobem malvasies documentades de capbreus de compra-venta cap a aquestes cronologies. És una barbaritat aquesta cronologia. Penseu que les altres varietats tradicionals de Catalunya no comencen a aparèixer fins 2 i 3 segles més tard. Per tant, la malvasia porta 2-3 segles d'avantatge amb altres varietats que també considerem tradicional. I una no és millor que l'altra, simplement una és molt més antiga que l'altra. I finalment, el 1597, un sermó d'Onofre Manescal, que aquest document o aquest període està molt ben estudiat per Josep Maria Puiggròs, que és un doctor en història i que justament fa un mes als Premis Binari va reconèixer la seva trajectòria, sobretot en estudiar tota la trajectòria històrica de les varietats tradicionals a casa nostra. Doncs ell ens explica com ja el 1597 la malvasia a Catalunya ja tenia una apel·lació d'origen i no era una altra que Sitges. Però de malvasia hi havia per tot arreu. Per tot arreu, estic exagerant, això si vull dir, enteneu-me, és perquè intento deixar el missatge molt clar. Però per què agafa el cognom malvasia? Hi ha molts factors. Primer, pel port medieval que teníem a Sitges. Tenim un port que ara és, una de les icones de Sitges és la imatge de l'església, a sobre el Puig, i a baix hi ha una plaça, que hi ha restaurants. Doncs allò era un port medieval, era un port natural. Ahir hi havia els dots de fusta i des del segle XIV que tenim el permís de la Casa de Barcelona per comerciar. Però per què agafa també el cognom de Sitges? Per les condicions del massís del Garraf. Creiem, i això també l'Enric després ens ho explicarà, que el massís del Garraf és una de les zones on la malvasia de Sitges s'expressa millor. Per què? Doncs perquè les condicions de clima i de terrer i d'altres condicions també socioeconòmiques i culturals s'assimilen més al seu lloc d'origen. I per tant, en aquestes cronologies era evident, era més fàcil que la malvasia pogués agafar el nostre cognom. Ara, repeteixo, de malvasia n'hi havia per Sant Pere de Ribes, per Canyelles, per altres zones costeres de Catalunya que tenien vinya. I ara, per no allargar-nos més, des d'aquestes èpoques medievals fins a arribar a la gran fita tangible que ens ha comentat l'Alba, aquest 1809, la primera etiqueta de malvasia, que de moment, fins que ningú demostri el contrari o hi hagi noves investigacions, és la primera etiqueta de vi a Catalunya. Per tant, des de segles medievals fins a arribar a aquesta data, el que tenim és que la malvasia és un dels vins que més s'exporta per tot el Mediterrani. Primer, perquè era un vi de luxe. I qui escriu la història? Qui fa marca amb la literatura? Qui té aquest vi en els banquets, qui pot accedir a aquest vi. Per tant, la malvasia també té unes condicions, que això també ens ho explicarà l'Enric, té unes condicions d'acidesa que, per tant, permet aguantar les condicions del comerç marítim. En aquell moment era l'únic comerç que existia per poder moure un vi d'un origen determinat. Altres vins no haguessin aguantat les condicions d'un bergantí, el vaivé de les onades, els canvis d'oscil·lacions tèrmics entre el dia i la nit, i per tant, per això la malvasia aromàtica en general, la de Sitges, la de Banyalbufar, la de Lipari, totes les italianes, tenen aquesta capacitat de viatjar. No és una ruleta. Diu, vinga, la malvasia serà un dels vins que més viatjarà. Però al tanto, per què pot viatjar la malvasia?
I aquí us volem compartir 3 exemples de diferents fonts documentals. Tenim una font iconogràfica, que és una pintura de l'Escola Luminista de Sitges, que és Joaquim de Miró, 1895, que està conservat a museus de Sitges, és gran format. I aquí amb la pantalla LED no s'aprecia del tot, sempre hem de tornar a la part analògica per gaudir dels sentits, però en tot cas veiem a una dona veremadora amb unes estisores, i ara en parlarem per què. Després tenim una font documental, que és de l'últim terç del segle XIX, d'Alfons Llopis, que està conservat a l'Arxiu de Sitges, i una fotografia meravellosa, que també percebem els troncs d'olivera i les canyes de riu per fer l'emparrat de la malvasia, però també veiem aquestes dones assegudes davant de cada cep, que si parem l'orella les escoltem fent safreig, deuen estar aquí xerrant del que ha passat a la temporada. Aquestes 3 fonts ens parlen de la verema de la malvasia de Sitges, que era una verema molt especial perquè era una sobremaduració necessitada per compensar l'acidesa que té aquest vi, però aquesta idea és el que explica què és la malvasia i per què aquella època d'or quasi desapareix. Això és caríssim i quan un mercat no acompanya aquests alts costos de producció, el vi comença a decréixer i és el que ens va passar, entre altres factors que no entraré aquí perquè si no, no acabem. Ara, abans de donar pas a l'Enric una altra vegada, si us sembla, us comparteixo aquest escrit que ens explica com era la verema de la malvasia de Sitges a l'últim terç del segle XIX i diu així: la vendimia es sumamente interesante y tiene lugar en octubre, cuando los granos han perdido su color dorado para tener el azul parduzco. O sigui que ja començava el procés de pansificació. Vendimiadoras, donas, provistas de tijeras, van cortando los granos que tienen aspecto de pasas y colocándolos en un pequeño cubo de manera llamado mané. Y dejan en la uva los granos no sazonados a fin de que el sol obre sobre ellos. Y pasados algunos días, cuando ya los granos han adquirido sazón, se repite la operación que puede efectuarse 3 o 4 veces, hasta dejar en la cepa el escabajo completamente vacío de granos. Hecho de tal manera, resulta muy entretenido y se prolonga hasta diciembre. Es una barbaridad, Le sigue también otro procedimiento que consiste en de los granos en canyizos, això segurament també ho heu escoltat, però fixeu-vos, sobremaduració, comencem a l'octubre i si això el desembre acaba el procés de la verema de la malvasia de Sitges. Això era a finals del segle XIX, però ara anem a veure en quin punt ens trobem per entendre el per què diem que és una varietat recuperada. Bé, aprofito aquesta imatge. Això és un treball que es va presentar en el Bar de Vi recentment, va passar la nostra companya Carme Domingo, en què es fa un recull de les vinyes més velles que hi ha a Catalunya. Això és segons el registre i doncs hi havia, de totes aquestes, hi havia menys de 0,6 hectàrees que en puguem dir que són vinyes molt velles. Això farà falta estudiar-ho una per una per veure si estan actives, si s'han reempaltat o quin estat està cada una d'aquestes parcel·les i la varietat que és. Però en tot cas podem dir, com abans ha presentat l'Alba, la directora, que el 2000 quedaven només 2 hectàrees i que en aquest moment hi ha fins a 128, 130 hectàrees que estan en 76 municipis i que hi ha 40 cellers que els estan vinificant. El portaempelt majoritari, que és l'arrel que es fa servir, és el Richter 110. Els tècnics ja sabreu de què parlo. Llavors hem pensat que ara era un bon moment per fer aquest primer tast. El primer tast que farem és un dels últims vins que s'han fet amb malvasia. És una primícia. Aquí és un celler que té aquí un estand també. Hem buscat dels cellers que hi havia aquí quin era un que tingués malvasia. I és un vi que surt ara a la llum. És un celler molt jove, d'uns enòlegs joves. Gràcies. I es diu Cisteller
i que penso que és un exemple de que aquesta varietat està cobrant interès i hi ha un seguiment. Per tant, hem pensat que era bonic presentar un dels últims vins que hi ha de Malvasia al mercat i que, si voleu, després podeu anar-ho a parlar amb els elaboradors que tenen aquí un stand. Les característiques... passo... I aquí tenim un resum de per què diem que és la varietat que té aptituds de ser resistent al canvi climàtic. Doncs la primera qualitat és que és una varietat amb un intens aroma i un intens gust, té bona acidesa, bon potencial d'envelliment i, clar, que tot això ho tinguem en una varietat antiga i que veiem que es manté bé, encara que hi hagi unes condicions d'augment de temperatura i amb poca pluviometria, doncs pensem que són elements favorables. Aquí tenim un promig de les dades analítiques, com us podria dir que de grau de les mostres que hem estat analitzant durant diversos anys a l'Incavi, doncs hi ha algunes que estan més a prop dels 13 graus, algunes que estan sobre els 15 i una mica tot el ventall entremig. Una de les coses característiques és l'acidesa, que veieu que està de l'ordre entre 8 i 9 grams d'acidesa, que és una molt bona acidesa i que li permet això tenir aquesta frescor. El pH també és una de les característiques que permeten que es mantingui fresc, agradable, molt viu, i també podem donar altres detalls que, si us interessa, doncs podem entrar en més detall. Què us sembla? L'heu pogut tastar? No, ja l'he tastat, ja, gràcies. Doncs bé, pels qui no conegueu la varietat, aquí teniu una imatge del raïm. El raïm és especialment estilitzat, especialment poc compacte, és un dels raïms més llargs que hi ha i permet que cada gra maduri molt bé, independentment dels altres, i arriben a una bona maduresa. És una varietat que a la vinya s'ha de dir que fa patir una mica, perquè és delicada, vol molta, una participació important del viticultor, però al final pot donar un producte com aquest, que penso que per ser un dels primers productes és molt interessant. Aquí tenim algunes de les dades que analíticament hem estudiat i que ens donen el perfil aromàtic d'aquesta varietat, que és notes de cítrics, notes que poden recordar els cítrics, en particular l'aranja o altres, la pell de taronja, totes aquestes notes cítriques que li donen una nota molt agradable. Notes més florals i de fruita, florals tant de flor blanca com flor de taronger mateix, o notes de fruita que seria una mica més tipus pruna, hi ha una fruita de pinyol entre pruna i albercoc, i després una nota especiada. Aquesta nota que li dona per mi una molt bona frescor, diguéssim, a part de la frescor té aquest punt una mica especiat que també la fa molt interessant. I finalment també una nota tiòlica, que abans ho estàvem parlant, que serien aquestes notes que estarien en el boix, per exemple, és una nota entre vegetal i de fruita tropical. Llavors, que tinguem totes aquestes notes en una varietat que s'ha estat recuperant, pensem que és una gran qualitat. Aquí teniu el vi, i llavors, com a exemple de l'acceptació que hi ha per aquesta varietat i de la feina col·lectiva que s'ha estat fent, amb això penso que val la pena destacar
la feina que ha fet el CIM i altres viticultors que hem estat apostant per aquesta varietat. Doncs aquí veieu l'evolució de les plantacions de la malvasia de Sitges, que fa 20 anys pràcticament no n'hi havia. Per sort, doncs, es van conservar aquestes 2 hectàrees a l'Hospital Sant Joan Baptista de Sitges i veieu que a partir del 2010, 2015, 2018, 2020 doncs ha tingut un interès important. Hi ha hagut un increment important de les plantacions fins a arribar a aquestes al voltant de 130 hectàrees actuals. Per comparació us poso una altra varietat que és el que diem el Subirat parent o la malvasia riojana, que s'ha mantingut doncs, amb un número de plantació més moderat. I en quant a la resistència a la sequera, suposo que els que estigueu relacionats amb la vinya sabeu que aquest any portem 3 anys de sequera. Moltes varietats ho han acusat molt. En el cas de la malvasia, veieu que sí, que també hi ha hagut una disminució, però ha sigut una disminució, en podríem dir, moderada, comparat amb altres varietats que han estat més afectades. Perquè veieu que també per fer esment que es va continuant explorant altres varietats de la família de les malvasies. En aquest moment estem estudiant la malvasia rosada, una malvasia del Bages i una malvasia fumada. Això són varietats que s'han trobat i que l'Incavi els està estudiant i està fent el seguiment. Gràcies. Vale, doncs seguim amb el discurs, no? Aquesta dicotomia de com la malvasia, quan hi ha reptes globals, per exemple, no? En època medieval i moderna, el gran repte era com podia arribar més lluny, no? Doncs la malvasia amb la seva acidesa és capaç d'aguantar les condicions d'ultramar. I ara, amb l'emergència climàtica, doncs anem a veure com la malvasia també afronta, no? Vull dir que en el fons tot torna, i són cicles. Però abans d'entrar més a les conclusions, el que ens agradaria també compartir avui amb vosaltres és que la malvasia també ha vertebrat un concepte de marca, perquè igual que Tirant-lo Blanc, Shakespeare, Tirso de Molina escrivien sobre la malvasia i apareixia en les seves obres de teatre, ells feien la marca, no? I per tant, d'alguna manera, que el 1809-11 hi hagi les primeres etiquetes d'un vi català. És aquesta etiqueta, la que comentava l'Alba, que és el 1809. La família Fals era una família de Sitges, terratinent, tenia malvasia com totes les bones famílies de Sitges, però eren afrancesats. Això no estava en el guió, però tiro, Vale. Eren afrancesats i aleshores van haver de marxar a Mallorca durant la Guerra del Francès. Però clar, ell va voler emportar-se, el senyor Fals, a ampolles ja de malvasia. Ell tenia accés per embotellar. No tots els propietaris, no tots els viticultors, no tots els elaboradors tenien l'accés al vidre i al sistema per embotellar. Ell sí. Era un dels que tenia més terreny i més propietats de tot el Garraf i bona part de la Marina del Penedès. Per tant, ell, quan va tenir aquestes ampolles preparades per marxar a Mallorca, va pensar, ostres, jo allà, com puc certificar que aquesta malvasia sigui l'original, sigui la de Sitges, la que en parlen, no? I la de que té ja aquesta apel·lació d'origen? Doncs va pensar, escolta, doncs faig les etiquetes. Aquestes etiquetes són així de petites. Fan 6x3 com a molt. I estan fetes a Mallorca i a l'estudi que va fer l'arxiver de Sitges, que és en Xavier Miret, va investigar i va veure que aquesta sanefa era la mateixa sanefa dels goigs de la Catedral de Mallorca i va tirar el fil per aquí. Però aquesta petita etiqueta significa molt perquè ella és la voluntat de marca, és la voluntat de no només posar la traçabilitat de la varietat, malvasia, sinó també l'estil de vi i sobretot aquesta apel·lació d'origen. Sense anar més lluny, a l'Estatut del Vi del 1932, de la Segona República, ja proposen DOs catalanes i entre elles malvasia Sitges. Això és marca, també. El 1932 ja quasi estàvem entrant en aquesta decadència que va fer que durant el segle XX quedessin només aquestes 2 hectàrees del celler de l'hospital que coneguem.
I per tant, l'evolució de la marca sobretot ve per aquí, per aquest concepte d'anar molt més enllà del territori de Sitges i sobretot de ser pioners en aquest sentit. Aquí us hem posat un exemple d'una ampolla de Gener Ventura, que també van ser dels cellers que van començar a apostar a finals d'anys 90, principis del 2000, per la malvasia, i és una etiqueta preciosa perquè està dins de la mateixa ampolla la Sempre Viva o Flor de Sant Joan, depenent del territori, té diferents noms, aquesta flor. I us hem posat també l'exemple de malvasia de mar, que és un experiment que vam fer al celler de l'Hospital, que és una malvasia jove amb envelliment submarí. La vinya històrica d'Aigua Dols, que és aquesta que va quedar a partir de la qual han sortit totes les malvasies, està just davant del mar, de Sitges, de la platja d'Aigua Dols i del port d'Aigua Dols. I per tant era evident que si havíem de fer una immersió havia de ser just davant. I vam tenir la sort que amb l'Ajuntament de Sitges vam poder fer aquest experiment. Encara queden en algunes ampolles, però perquè veieu l'evolució de la marca. I ara tastarem la malvasia dolça del celler de l'Hospital. El vi l'expliques tu? L'explico jo? Jo explico el llegat i tu expliques el vi, va. Vinga, doncs us explico el perquè del llegat Llopis. Aquí veiem una panoràmica de Sitges encara amb els carrers fondos, totes les vinyes en vas, algunes, no es veu molt bé amb la LED, però aquí hi ha algunes emparrades. Aquí hi ha l'església, la icònica església de Sitges. I en aquest moment era quan Manuel Llopis de Casades, que era diplomàtic, era advocat, ell era l'hereu d'un dels últims cellers de malvasia més importants que hi havia, que exportava i que era conegut sobretot a l'àmbit de Barcelona, burgesia i els industrials. Doncs aquest senyor no tenia descendència, no tenia fills, i va decidir que tot el patrimoni del celler Llopis el partiria en dos. Per una banda, la casa vuitcentista preciosa del centre del poble ho va donar a la Generalitat de Catalunya per fer, amb compromís que fessin un museu. I als anys 50 es va estrenar, es va obrir el Museu Romàntic, encara existeix. I l'altra part del patrimoni del celler Llopis, que eren les parcel·les i el celler, ens el va donar a l'Hospital de Sitges, que en aquell moment l'hospital era hospital. Les monges, infermeres, monges, perquè ens entenguem, malalts, metges. Era un hospital a les afores de Sitges que va acceptar el llegat. Què passa? Que aquest llegat té una condició, que ens diu que no podíem, que havíem de mantenir l'elaboració i la comercialització d'aquesta malvasia que ara us estan servint si volíem ser els receptors de tot aquest llegat. De les 14 parcel·les que ens va donar aquest senyor, es van anar permutant durant els anys 60, 70, us heu d'imaginar el boom turístic, Welcome Mr. Marshall, canviem de sector i, com la Gàlia d'Astèrix Obélix, van quedar en aquestes parcel·les atomitzades, rodejades d'edificis i sobretot la que queda és aquesta vinya davant d'Aigua Dols, que és el que es manté viu per no perdre el llegat. I no només es manté el patrimoni vegetal i natural, sinó que també es manté el coneixement. Tenim la sort que a Sitges encara hi havia gent que coneixia com es comportava la vinya de malvasia i una d'aquestes persones va ser Antoni Almirall, que va ser professor de l'Enric, i aquest senyor va tirar endavant de manera altruista el celler de l'Hospital. I per això el llegat Llopis no ens tremola la veu si diem que és el bressol de totes les malvasies de Sitges, gràcies, que actualment hi ha plantades pel territori català. Que coneguem, soc historiadora, per tant sempre hem de dir que coneguem, fins que no surti algú que demostri el contrari. Així que amb el llegat Llopis... per cert, i cada any hem d'enviar ampolles de malvasia als descendents del cosí i del cunyat d'aquest senyor per certificar que seguim fent malvasia. Així que ara amb l'anècdota del dia, l'Enric ens explicarà les llargues criances de la malvasia. Gràcies, Alba. Doncs bé, després d'aquesta, la primera, que era una de les més noves que tenim, doncs ara hem pensat que era una bona ocasió per tastar una de les més tradicionals que tenim, que és aquesta malvasia. Aquesta és la malvasia que se li diu la malvasia dolça, que és una mistela.
Els que no estigueu acostumats, mistela és el concepte de que s'afegeix alcohol, esperit, en el most. Per tant, aquí el que tenim és un most que s'ha conservat amb esperit i que es fa aquesta combinació d'alcohol, most, manté tota l'acidesa i tot el sucre que té el most i llavors, a més, això seria més o menys d'un color una mica més claret, però llavors es deixa fer una llarga criança. Això es fa una llarga criança amb botes de castanyer. Almenys aquesta és la tradició. I per tant, aquí el que tenim és unes notes que, com podeu fixar-vos, sobretot el que ens porta és notes de fruits secs, fruits confitats, panses, tot el que seria aquestes... Quan confitem un fruit, ens donaria aquestes notes. I, a més, agafa també unes notes una mica com torrades de la bota i del mateix fruit que es va confitant. En boca, no sé si l'heu tastat. Doncs té una dolçor molt llaminera i, a més, manté la frescor per l'acidesa que té aquesta varietat. Aquesta varietat, al tenir bona acidesa i tenir aquestes notes aromàtiques que venen una part de la sobremaduració i una part de la criança en bota, ens dona aquest producte que és un dels productes més coneguts i que inclús això, que es pot dir que acompanya una institució benèfica, una institució que fa un servei a tot el poble de Sitges i que per mi també és un aspecte que és important de remarcar. Doncs a les conclusions inicials que arribem després d'aquesta comparativa entre com la trajectòria d'una varietat recuperada ens permet posar les bases per mirar endavant els reptes de futur, primer tenim els culturals. Tot el storytelling que té aquesta varietat de raïm ens dona un coixí enorme per activar l'enoturisme. Ja sabeu que l'enoturisme són totes aquelles activitats que es fan des d'un punt de vista cultural, gastronòmic, solidari, esportiu, però que el vi és l'eix troncal. A Sitges hem obert un espai, que és el centre d'interpretació, que activem totes aquestes activitats i ja fa 9 anys que fem la Setmana de la Malvasia, que el que ens agrada... No només és un esdeveniment anual, sinó que obrim les portes a tots els cellers. Organitza el celler de l'hospital, però tots els cellers els animem a formar part, perquè celebrem cada malvasia com si fos nostra. Nosaltres som un celler amb un rerefons social, com ha dit l'Enric, i cada malvasia és un bastió més, és un almogàver més, amb la difusió d'aquesta varietat que va del canto d'un duro que no desapareix. Aleshores, també aquesta part cultural ens permet connectar amb altres territoris del Mediterrani que també han tingut un procés molt semblant. Durant època medieval moderna arriben els venecians, els genovesos, amb aquest vi, arriba a la vinya, s'aclimata, però com que estan en un espai de sol i platja, els processos de canvi de sector cap a la indústria dels serveis fa que la malvasia quasi desapareixi. Aleshores tenim territoris a Croàcia, a Itàlia, a Grècia, que tenen un procés molt semblant al que hem viscut a Catalunya i ara mateix s'estan activant, s'estan connectant, sobretot per posar en valor el patrimoni cultural i material que la malvasia ha deixat petjada per tot el Mediterrani. I això és el projecte de Malvasia Myth, que si tot va bé a poc a poquet, intentarem que Catalunya tingui la seva point del mapa, perquè aquí de patrimoni cultural al voltant de la malvasia n'hi ha tenim uns quants per llista. I després institucionals, com deia l'Alba, aquest estiu han estat a l'altra banda del món parlant de malvasia. És que això fa 5 anys seria impensable, tot i que l'Enric no ho dirà, però l'Enric porta anys i panys investigant-la, mimant-la, difonent-la, cuidant-la i animant altres viticultors que la tinguin. Això també ha sigut molt important en la recuperació de la malvasia. Una persona com l'Enric que d'una manera altruista i generosa agafava fusta i no només era el gest d'entregar-la, sinó d'entregar coneixement d'aquesta varietat. I
La setmana. Setmana de la Malvasia ens permet baixar-ho a un terreny comercial, perquè en el fons el que també ens interessa és que a peu de taula el client pugui demanar la Malvasia més enllà del vi dolç, perquè és el gran tòpic que estem intentant trencar. La Malvasia és una varietat de raïm blanca que el seu vi tradicional és aquest, però tens un ventall enorme que pots acompanyar tot un àpat, no? I ja estem amb la tercera Fira Professional de Vins de Malvasia de Sitges, que és el proper dia 13 de novembre, que aquest any hi han confirmats 29 cellers i 49 monovarietals de Malvasia de Sitges. Vam començar amb aquest, que és el Sacerra, de Vega de Ribes, que va ser el primer vi blanc fet de Malvasia que va entrar en força en el panorama gastronòmic i que encara segueix, però fixeu-vos, tenim des d'ancestrals, passats per fusta, brisats, ous de ceràmica, o sigui, la Malvasia té una versatilitat molt gran. I el que us deia, sobretot en gastronomia, com que tens tot aquest storytelling, et pot acompanyar tot un àpat. I ara tu. Doncs bé, volia acabar, com he dit abans, amb els reptes de futur. Els reptes que tenim en aquest moment, doncs, per un costat, és que aquesta varietat realment la fem resistent i que aprofitem les seves qualitats per adaptar-nos al canvi climàtic, que fem que sàpiguen fer estils que vulguin els consumidors i que els consumidors apreciïn aquestes qualitats, que tinguem un relleu generacional i que perquè hi hagi aquest relleu generacional doncs fa falta que sigui rendible tota la seva producció i la nostra opinió com a centre tècnic i com a estudiadors d'aquesta planta i d'aquesta varietat és que té aptituds per adaptar-se i a més té un reconeixement local i internacional que entre tots hem de col·laborar-hi. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.